Aquesta és una setmana clau en la consecució dels fons de competitivitat. Totes les forces polítiques s'han posicionat, sobretot la setmana anterior, donant suport a que aquests 1.450 milions d'euros que l'estat espanyol ens ha de retornar amb justícia, fruit del permanent espoli fiscal que patim, doncs hi ha hagut un acord de les diferents formacions polítiques per tal de reclamar que se'ns tornin aquest any. La importància que això té i, a més, la presència i la incidència directa que té l'Ajuntament de Barcelona per la via de la Carta Municipal fa que sigui lògic demanar a tots els candidats que es presenten a l'alcaldia de Barcelona que es posicionin públicament. I per tant demanem tant el senyor Hereu, com el senyor Trias, com el senyor Fernández Díaz, com el senyor Gomà, que es posicionin públicament a favor de fer costat al govern de la Generalitat de Catalunya i les formacions polítiques que hi han donat suport des del Parlament de Catalunya, amb la voluntat de que es vegi que hi ha una posició unànime, única i inequívoca de que totes les forces amb representació demanen que aquest fons de competitivitat ens arribi aquest mateix any. Perquè no es pot desvincular el que és el cost d'Espanya per Catalunya, ni aquesta morositat permanent de Catalunya de la crisi econòmica. Es necessiten diners per poder crear llocs de treball. Es necessiten diners per reactivar la indústria. Es necessiten diners per continuar podent donar bons serveis.